la conferència? No se sent? No? Sí, ara se sent. No, si no se para, no se sent. Moltes gràcies per renunciar a un dia tanta remolí de sol i cel blau per venir a una conferència dels Segrets de la Catedral. Així que molt benvinguts i espero que sigui interessant, perquè l'aigua és un tema secular a Tarragona. Nosaltres estem vinculats amb l'aigua per bé i per malament. Per què? Perquè tenim el mar, que ens han vingut moltes cultures i ens ha sortit molt de vi. Així que el mar ha sigut per nosaltres un tema molt important pels tarragonins, però també un tema de preocupació, perquè el mar l'estimem molt, però les capes freàtiques s'inundaven d'aigua salada i teníem de buscar-nos la vida, ja va començar els romans per portar-la de fora. Així que avui, justament, és això, com veia l'aigua de fora a la ciutat, que tenim tanta aigua però que no la podem utilitzar. Així us deixo la Maria Joana Virgili, que ens farà una cosa de la conferència. Bon dia, benvinguts. Gràcies, amics. Sou fabulosos. Escolta, no falleu, sempre esteu aquí. Moltes gràcies i moltes gràcies al senyor Javier Emmanuel, gran amic de fa molts i molts anys, de quan jo estava al camp d'aprenentatge, que sempre que li anava a demanar aquesta veritat, sempre m'afavoria en totes les seves possibilitats. Bé, el Javier va néixer a Barcelona el 22 d'abril del mateix any que jo, així que us descobreixo que vaig fer del 1948, un món, eh? Bé, tècnic industrial elèctric, màster en gestió referencial, curs de perfeccionament directiu per centre d'estudis universitaris de Caix de Terrassa. Les seves dades personals han estat sempre vinculat al sector d'abastaments i sanejament des de l'any 1970. Les àrees d'aplicació són posades en funcionament, manteniment, explotació i gestió comercial amb càrrecs de cap d'explotació, cap d'àrea, subdirector regional i gran coneixement d'activitat municipal i col·laborant empresament amb les seves independències de funcionament. Ha estat exercint la seva professió a Galícia, a Santiago de Compostela i zones annexes, a Andalusia, Fuengirola i zones annexes, País Valencià, Camí Cantó, Catalunya, Tarragona, Barcelona i altre cop Tarragona. És a dir, que hem tingut la sort de poder gaudir dels seus grans coneixements. Experiència com a director general, gerència, participar en la creació de l'empresa municipal mixta d'aigües de Tarragona, capdavantera i innovadora en les gestions d'infraestructura de serveis municipals de Catalunya. Ha treballat en molts altres destins, sobretot en la seva etapa d'imatge, però sense allunyar-se s'incorpora a la delegació d'Arpar, Incendis de Tarragona, com a cap de delegació. Experiència durant 4 anys en el gran manteniment de seguretat industrial contra incendis ubicat en el complex petroquímic de Tarragona. Implantació d'una estada de separació i acumulació de gasos gran contaminants atmosfèrics per la seva posterior destrucció de gasos alto 1301 i 1211. Reconeixement de l'Agència de Residus de Catalunya i GECRAT Residus d'Espanya de Catalunya com a gestors de residus perillosos. En aquesta etapa finalitza amb la jubilació. Activitats diverses, està molt vinculat voluntàriament al tercer sector, aspectes socials i integració de persones amb gran capacitat. Aquí avui ens tenim a Javier, un gran nostre, que ens deleitarà i ens descobrirà aquest
aquests secrets de la mina de l'arcabisbe amb el seu origen ens els explicarà ell com ara. Gràcies, Javier. I ara passem al tema d'Òssia. I ara passem al tema d'Òssia, l'exposició del Nil en Camisa. Benvolguts, amics del catedral i amics en general. Avui tinc el plaer de compartir amb vosaltres temes i conceptes tan aèrics a la Nil en Camisa, que m'he anomenat fins quan. És a dir, compartir amb tots vosaltres la història d'un patrimoni històric. Em permetran que em sinceri indicant que el meu previ coneixement de la mina prové de trobar un professional, i d'això fa moltes dècades, amb un gran tarragoní defensor d'ella, el pèrit municipal Leopoldo Ruiz Aguilar, molt vinculat amb la seva tasca docent i que va aparèixer el meu respecte. De tot això en parlarem. Això sent bé. Leopoldo Ruiz Aguilar, molt vinculat amb la tasca docent i que va aparèixer el meu respecte. De tot això en parlarem, donant per fet que la mateixa ha estat prou estudiada per entitats de prestigi i mantinguda actualment per l'empresa municipal d'Aigües i Mars. Però m'agradaria fer constar que és una gran obra i disposa d'un recorregut històric, és a dir, té una traçabilitat d'història, present i futur. Podríem considerar, per tant, que és un monument viu dels pocs i resta de Catalunya. Farem constant un repàs dels mateixos. Passarem els temes. No es pot parlar de la mina de l'arcabisbe sense tindre en compte els seus orígens històrics. Bàsicament, la mina romana és prou reconeguda la capacitat urbanística de la ciutat romana. No es poden construir en grans campaments militars, també feien ciutats equipades amb nombroses instal·lacions com termes, fonts, plantadors, latrines, servei de bombers, xarxes, amb un consum important d'aigua. Per la qual cosa tenen que desenvolupar la infraestructura necessària. Per això disposaven de la seva pròpia enginyeria, és a dir, ja existia un ofici de l'aigua, disposant de tractants i actualment es disposa d'aquesta informació que permet veure que existia un plantejament normatiu, constructiu, gestió i vigilància de les xarxes de conducció. Juli Frontis, final del segle I després de Crist, relata que el curato maguaro, publicat, funcionari públic, reconegut socialment, vigilant evitar la manipulació de les preses de subministrament, així com aquelles fraudulentes que perjudicaven el recurs hidràulic al voltant dels dipòsits. Com podeu veure, hi ha aspectes que no ens sobten i fins i tot ens són familiars. Tots bé, recorrents de la història, afortunadament per nosaltres, els romans van arribar a l'any 218 abans de Crist, degut a contingències bèl·liques que es tenien molt invent, cartaginès. La realitat del nostre territori era prou clara, carència d'aigua. Amb un clima poc propens a la pluviometria i uns rius d'escàs cabdal i estacionals.
Aquí es posa en evidència la capacitat tècnica de l'agricultura experimentada, plantejant nous subministraments que haurien de procedir de dos rius més propers, Gaià i Francolí. Cal reconèixer que el gran valor d'aquest gran canvi va estar l'emperador August, que residia en la ciutat de l'any 1726 abans de Crist va establir la residència administrativa de l'imperi. De fet, va tenir una metamorfosi al transformar-se en un assentament militar d'importància estratègica per l'imperi en una urbs, implicant l'aplicació d'una manera lliure avançada. El gran producte de Tarragona portava l'aigua des del riu Gaià mitjançant una resclosa ubicada en el Plec de Rubí, el pont d'Armentera, de fet és el equivalent al pont d'Armes. Així com una aportació procedent amb la zona d'Hospitalet. Puigpelat va ser una gran obra d'enginyeria romana amb un traçat de 44 quilòmetres. El seu recorregut passava per 11 termes municipals, des del pont fins a Tarragona, mitjançant la conducció semisoterrada amb una secció rectangular seguint les curves de nivell i adaptant-se a la topografia del terreny. A ser aquesta la construcció significativa en la història de Tarragona ha estat prou estudiada al llarg dels anys, trobant-se prou recollida bibliogràficament. Tot imperi té un principi i un final, i el que ens ocupa també. Lamentablement, la davallada de l'imperi romà va provocar entre d'altres un buit de l'organització, vella i manteniment d'aquesta obra. Aquesta situació per inèrcia va anar funcionant fins que, amb el pas del temps, va quedar-hi abandonada. Afortunadament, i amb molta posterioritat, segle XVIII, degut a un gran tècnic, l'arquitecte Rovira, per encara que l'Artemis Vesantià es disposa d'un plànol del seu recorregut molt ben fet, d'això ho parlarem més endavant. Passem a l'escenari de les necessitats. Hem fet un gran salt en el temps i ens situem en el segle XVI i observem que de l'esplendor de la Tàrraco no ha quedat res més que la resta d'aquella magnificència documental romana. Circ, teatre, fort, capitoli, pretori, etc. que portaven oblidats al pas del temps. Mentrestant, ja s'havia iniciat la construcció de la catedral, que passa a ser el centre de la decisió de la nova ciutat, de caire religiós. S'inicia el poder temporal dels arquebisbes de Tarragona. La població havia estat fortament reduïda. Cal recollir la data que al segle XVI Tarragona solament tenia 3.500 veïns, amb un nivell de pobresa i misèria molt alt i una dependència de vida habituada a la pesca, sense cap port que permetés el comerç. Referent a l'abastament de la ciutat, es disposava solament d'un pou ubicat a la plaça del Forn, pou del Corral. En l'aprofitament i sistemes particulars que recollien l'aigua de la pluja, això reflexa l'abandonament en l'aprofitament del gran aqüeducte romà. Cal reconèixer que diferents arquebisbes, Ram, Joan de Vic, Joan Lario, van intentar l'abastament, malgrat que en una d'elles es va construir un gran dipòsit davant la catedral, que va ser molt profitós posteriorment. I ara passarem a un moment històric, que és el canvi a la nova tarda. Qualsevol canvi precisa conèixer els autors més significatius i, en aquest cas, prestem atenció a aquests cinc personatges de referència. Joaquim Vesantià i Valdivieso, arquebisbe. Comte de Fòria Blanca, primer ministre de Carles III. Carles III, rei d'Espanya. Joan Antoni Rovira Fraga, arquitecte. I Fray Francesc Javier, armenyà arquebisbe. Passarem al primer d'ells, Joaquim de Santillana i el Lluís. Neix, us en recordeu d'això? Molt s'ha passat per aquest carrer. Nascut a Santander el 13 de gener de 1633, fill d'una família benestant que va possibilitar l'accés a una formació religiosa de gran recorregut.
Ordenat sacerdot d'Astorga, desenvolupant càrrecs a l'Astorga, Tui, Lugo, Urgell, el Pòfic Príncep d'Andorra i Tarragona. Havent rebut la influència de la Il·lustració com a pensament avançat al segle, que predominava en el continent, la Il·lustració va ser un corrent filosòfic i polític social europeu que promovia el progrés, el racionalisme i el liberalisme. Com a cosa curiosa i providencial, cal fer menció que Cervià va ser nomenat bisbe pel parlat de Lugo, Armanyà, que després seria el seu successor en el projecte de la Conducta de Tarragona. Ell pren possessió del càrrec de bisbe de Tarragona el 17 de maig de 1779. De ben arribat, es dona compte que els habitants de la ciutat tenien oblidat el mar com a benestar personal, per això decideix fer un passeig fins a la rebassada. També es va identificar la necessitat de construir una sortida als productes que generava el territori. També va dotar a la ciutat un passeig de circulació. Degut a contactes anteriors a la seva trajectòria eclesiàstica, pren la decisió de mantenir una relació epistolar amb el seu gran valedor, el comte de Floridablanca, president de la Junta de l'Estat. De fet, considerava les dues primeres obres com un assaig d'una gran obra. Ell considerava que l'abastament d'aigua a la ciutat de Tarragona era l'obra més necessària, partint del principi que de res serveix disposar d'elements urbanístics, cases, jardins, passeixos, etc., si no es disposa de la suficient d'aigua. Això no s'ho sabeu. No podem oblidar que estem a la cultura de la Il·lustració amb una perspectiva de la projecció dels fets més enllà del moment. Estem davant d'un fet històric, que és l'avançar la transformació d'una ciutat a partir de la base de l'abastament d'aigua. I d'este mot, no sol que tenien plenament els socorridos als habitants, sinó que l'obreria és també immemorable en ciutat, que no és sombra del que fui. Volver en part de sentir-lo lustre i esplendor. Volia evitar possibles malalties generades pel consum d'aigües corruptes i estancades. Aquest comentari de altres més són traslladats al context de Blanca. Prenc bona nota de la història i de la capacitat i maestria dels humans en el desenvolupament d'obres públiques, fetes amb mirament i eficàcia. Per la qual cosa, recollir aportacions i comentaris d'un tal Blas Navarro, decideix realitzar un plan del traçat de l'antigua mina romana, encarregant aquest treball a l'arquitecte de la zona, Joan Antoni Rovira. Aquest treball, fet amb molta perfecció i detall, generant l'admiració del bon estat de l'antiga conducció, va permetre la implicació de Cervià a la seva recuperació, demanant prèviament l'autorització del permís reial que va ser oportunament concedida i avalada per la voluntat del monarca Carles III. En aquesta autorització venia implicat en lloc de captació hospitalet, hospitalet. Cervià s'involucra personalment a la celeritat dels treballs, encarregant la direcció de les obres a Joan Antoni Rovira i amb visites personals animant els obrers per tal de concloure-les el més aviat possible. Va tenir que resoldre contratemps amb diversos propietaris que disposaven d'aigua del riu Ullà i del manantial d'Hospitalet de Comenda, Porta de Sant Joan. Per drets interiors, això va confortar cercar alternatives de captació, localitzar la solució en el lloc conegut com a 4 Hospitalet, degut a l'abundància de cabal, fet que va comportar la modificació del traçat, construint un nou pont a la zona d'aigua. Lamentablement, el bisbe Cervià sobtadament va traspassar el 5 de juliol de 1783. El desànim i desconsol es va apoderar de la ciutat al veure aturades les obres que tan ansiosament ell buscava i envenia. El seu afany de protecció era tan gran que un cop traspassat es van trobar dins els seus objectes personals, plànols, documents i fins i tot una reserva de diners destinats a la continuïtat de l'obra. Ara calia disposar de la persona adequada per assumir els reptes que la sobra requeria. Afortunadament, al cap de
poc temps va ser nomenat un substitut a Arnallà. Les restes de Santiago reposen en el cor catedralici amb una làmina que recull el seu epitafi, escrit en llatí. Aquesta inscripció va ser redactada pel seu company i assessor Arnallà. El missatge de Santiago arriba a Tarragona no solament per la seva aportació personal, sufraga les obres, sí que és no, perquè va ser ell el que va posar els fonaments de la seva prosperitat i desenvolupament, és a dir, podríem dir la nova Tarragona, obres urbanes, potenciar la producció agrícola i el comerç de la ciutat i l'abastament. Passarem al comte de Floridablanca. José Bonillo, primer ministre de Carles III, va estudiar per lletrat a la Universitat de Lleida i es va doctorar a la de Salamanca. En 1772 és anomenat ambaixador plenipotenciari davant la Santa Seu, amb prèdit als serveis prestats Carles III i l'anomena comte de Floridablanca, desenvolupant diversos càrrecs plenipotenciaris de total confiança del govern. Ell va crear l'any 1785 la Dirección General de Caminos, naixent el 1799 la Inspecció General de Caminos i Canals. Va suportar totalment des de l'inici el projecte de l'arquebisbe Santiago, facilitant-li tot el suport legal del rei Carles III, no econòmic, per tal de recuperar l'obra de reconducció romana, restituint l'abastament de Tarragona. Això sí, deixar ben clar que les despeses eren totalment a càrrec de Santiago. Coses a l'aigua. Com a primer ministre Carles III, desenvolupà diversos programes de govern en el que destaquen les obres públiques, impulsant una preparació a les ciències i arts. Va seguir col·laborant amb el successor de Santiago, el bisbe Arnallà, en el desenvolupament del projecte de la reconstrucció de l'aqüeducte romà. Ell va caure en desgràcia degut a intrigues de Borbó, havent estat separat del govern del país. Passarem, si em permeteu, passarem a la tercera. Carles III, rei d'Espanya. Amb la línia del despotisme il·lustrat propi de la seva època, Carles III realitza importants reformes sense quebrar l'ordre social, polític i econòmic bàsic, amb ajuda d'un equip de ministres i col·laboradors il·lustres com el comte de Floridablanca. Creen, a més, l'ordre de Carles III per premiar personal amb independència dels circunstants, protegir les arts i les ciències, recolzar les societats econòmiques de dins del país on s'agrupaven els intel·lectuals més destacats de la il·lustració espanyola, orientar les universitats al patronatge real i crear a Madrid els estudis de San Isidro com a centre modern d'ensenyança mitjà destinat a la vida model. Quan el rei va morir en 1788, va finalitzar la història del reformisme il·lustrat en Espanya, doncs l'esclat posterior a la Revolució Francesa provocà una reacció que marcaria el següent segle. Passarem a un altre personatge. De ben segur que molts de vosaltres heu passat per aquest carrer. Joan Antoni Rovira, arquitecte, mestre d'obres, natural de Tarragona, membre de la Real Acadèmia de Sant Fernando, especialitzat en hidràulica i amb força experiència a l'abastament d'aigua a Tarragona. Va participar en la portada d'aigua a la font de les Morisques, que ho dic. Confecciona per encàrrec a l'arquebisbe Santiago el plànol de l'aqüeducte romà. Podeu veure la capçalera on apareix, on de Ratera. És un plànol bàsic, un plànol prou conegut pels historiadors i gens conegut per Tarragona, que és lamentable.
ell va ser la persona de confiança. Aquest plató el que va fer-ne és distinció dels trams. Va fer no sols el color de la mina, que és com això, sinó va detallar els diferents conreus que hi havia, el mal estat o el ben estat, com estava la mina, les vacacions. És el que va servir, va sentir per prendre la decisió bàsica. Ell va ser la persona de confiança, executor del pensament i voluntat del bisbe Santiago. En març de 1781, redacta el projecte de reconstrucció de la conducta incorporant el seu plató. Aquest projecte va ser, a més, el contra de Florida Blanca per la seva promoció i corresponent autorització reial amb el seu suport executiu. Aquesta documentació està actualment a Madrid, a l'Arxiu Històric Nacional. I pregunto, fins quan? Un cop arribada l'aigua a la muntanyeta última, provisionalment es va instal·lar una conducció de fusta per pal·liar el sequedat de la ciutat. Aquesta va ser substituïda per una gran fàbrica, l'Encanyada, mitjançant una carbada de freseria. Avui encara es pot observar. La coneixeu? Segur que hem passat tots per sota. La seva plató va donar era prou reconeguda. Ell participat, entre d'altres, en la construcció de l'església de Sant Joan del Carià. A instàncies de l'Ajuntament de Tarragona, un cop conclòs aquesta obra, en agraïment i reconeixement, obté l'alliberament de tot pagament i càrregues, a més de diverses pensions honorífiques. Agraït per la confiança dels bisbes Santiago i Armanyà, va proposar a la ciutadania de Tarragona, mitjançant el seu ajuntament, la realització de les seves escultures per damunt designació de carrers i murs. Es pot considerar ja realitzat? Passarem al darrer personatge. Fray Francesc Xavier Armanyà, arquebisbe. Tornem a preguntar, coneixeu el que creu? Natural de la noble gentó, que gran capacitat intel·lectual, aprova els estudis de filosofia i ingressa a l'Orde Agustiniana i posteriorment és ordenat a Barcelona, assumint diversos càrrecs de rellevància dins de l'Orde, disposant dels grans de doctor i mestre. Pren possessió del bisbat de l'1 1768, desenvolupant actuacions de millora en el seminari, escoles i obres socials. Molt entusiasta de les societats econòmiques de dins del país, fundant una primera a Lugo i posteriorment l'altra a Tarragona. Impulsant la creació d'un port que permeti desenvolupar el trànsit de mercaderies. Pren possessió de la diòcesi de Tarragona en setembre de 1785, assumint de bon cor i dedicació a ser continuador de l'obra del seu antecessor Santiago. Recient arribat, reunint de les obres el detectar amb preocupació el seu sobrecost econòmic, donant instruccions a la direcció de l'Orde, arquitecte Rovira, perquè reconstrueixi la conducta romà. Això comporta que el gener de 1688 arribi l'aigua a la muntanyeta Oliva. Prèviament, atenent la gran penúria d'aigua a la ciutat, dona instruccions que van permetre l'arribada provisional de l'aigua a l'agost de 1786. Diferents contratemps van aturar durant 2 anys l'arribada definitiva. Un cop finalitzada la guerra del francès, i obtinguda la fama de Basilea són iniciades les obres de construcció d'una gran obra de fàbrica que permetia resoldre acertadament el gran desnivell de Bolívar fins al Palau. L'arribada definitiva amb la seva celebració va produir el 3 de desembre de 1798. Felicitats als indis. Onomàstica de Fra Francesc Xavier Armanyà amb les corresponents celebracions religioses. La ciutat ho va celebrar festivament mitjançant desfilades de tropes militars, balls, sales corredores, tocs de campanes, de les esglésies, etc. Aquest succés va tenir una bona repercussió informàtica,
com va ser el cas del comunicat publicat de la Caixeta de Madrid. Pàgina 46. Va sortir, no es coneixia, va sortir recollida l'obra de Tarragona, els personatges que van intervindre, i tot això amb un primer diari nacional, com era la Caixeta de Madrid. Pàgina 46, per ser molt buscat. Un cop arribava l'època, seria administrada per la qual cosa d'allà va establir els documents necessaris per repartir-la a fonts públiques, convents, ports, cases particulars, establint uns cànons referenciats de l'aigua, molt coneguda per tots vosaltres, la pluma, que és l'equivalent a 2.340 litros d'aigua al dia. Doncs això ho va fer el Danyà. Malgrat la seva voluntat per fer-se càrrec de 5 fonts perquè els ciutadans en puguin gaudir de la nova aigua, degut a dificultats econòmiques del bisbat, només va obligar-ne 2. Una d'elles està en el Pla del Seu. Actualment hi ha altres 2 fonts, la comandada de Tarragona. Que està traspassat al portal de Sant Antoni, a Sant Antoni, i a la plaça de la Mitja, plaça de Sant Joan. Adossada al mur. És de conèixer que la gestió econòmica de l'obra va estar personalment molt implicat. Tenim bons estalvis i tots els terminis, així com el seu suport econòmic en la realització del pla d'accés al palau. Va morir a Tarragona als 85 anys, el 4 de maig de 1803, i la seva sepultura es troba al presbiteri de la catedral, al peu de les escales que van a l'antic tabaxó. I ara, si em permeten, passarem al tema que ens ocupa, la producció. El naixement de la nova via metropolitana va fer el terme de Torrelles, al sud-est. Al sud-est, el futur urbà, això va ser la segona cosa com a Masparés. A uns 20 metres de fondària, a uns 20 metres de profunditat, i des d'allí es dirigeix a diferents recorreguts per Bellavista, Núries, Manuelles, Cuit del Callà i situant-se a costa que tenen zones consolidades per l'edificació com a Pallarès i Tarragona. Tot el recorregut té 28.300 metres. Al final d'aquest recorregut va al dipòsit de l'oliva, de 4.000 metres cúbics. Tot aquest recorregut té un desnivell de 106 metres que aporta una pendent mitja del 0,5% aproximadament. La qual cosa ens permet comprovar com és encertada aquesta construcció. Destaquen a la superfície del terreny 4 elements característics que permeten identificar el trajecte subterrani de la mina. Les pedres, fita que indica un canvi sobtat de direcció o un registre intern. Les torres de ventilació o respiralls són construccions de forma cilíndrica, aproximadament 2 metres de diàmetre i uns
4 metres aproximadament d'alçada, amb un conducte interior de 30x30 que permet l'aireació de la mina i eviten les possibles sobrecàrregues de pressió atmosfèrica. El nombre total és de 58. La seva alçada permet visualitzar habitualment les demés. Les arquetes o pous de registre. Tancats amb tapa o porta metàl·lica que permet accedir a la conducció per la seva inspecció i manteniment. Tenim després el lloc de desviament i purga. Abocament de l'aigua abans d'arribar al dipòsit de l'oliva. Està ubicat a la zona de terres cavades. I després tenim els ponts. Un d'ells és l'anomenat de l'arcadisme, ubicat en el terme de l'aigua. Les mites més habituals de la mina són 60 centímetres d'amplada i uns 100-140 d'alçada total. Això és variable, perquè té que adaptar-se amb un traçat i amb un terreny. El recull de l'aigua és degut a filtracions de les diverses galeries que es disposa a la zona de captació. La seva aportació està supeditada al règim de pluges. En antuvi, degut a que s'han creuat les conduccions, existien dues aportacions complementàries a la conducció procedent de les comunitats, les Quadres i la Unió, amb 142 i 105 hores setmanals. Tenim els documents de l'acord amb l'Ajuntament de Tarragona. Aquesta circumstància provocava la necessitat de disposar d'un vigilant que variés pel seu bon control. El temps d'arribada de l'aigua fins a Tarragona és al voltant de 10 hores, fet aquest que permetia al vigilant donar l'avís i fer anar la purga. Davant de qualsevol incidència que alterés la qualitat de l'aigua o la captació per arrossegament de sòlids, turbulència, etc., és evident que la construcció d'aquesta conducció, si bé va permetre resoldre la problemàtica d'abastament, inicialment aportava 112 metres cúbics a l'hora. Una obra ben feta, i això és el que ens tenim entre, sota els peus i entrebancs, una obra ben feta pot oferir moltes possibilitats i una d'elles és la de permetre noves aportacions de cabal, com és el cas actualment del Pou de Renau. Disculpeu-me tant. Que actualment aporta uns 350 metres cúbics a l'hora. Una conducció d'aigua rodada de tanta llargada està subjecta a unes tasques tant de manteniment com preventiu i curatiu. Amb les dues possibilitats es precisa de personal específic treballant des de la mina, no és còmode. Com a preventiu, la mina de l'arcabisbe està subjecta a unes aportacions químiques fixes degut a la qualitat de la seva aigua, duresa. Una circumstància positiva, perquè referma les parets. Si no fora que si això s'uneix la penetració de les arrels dels vegetals ubicats al seu damunt, s'originen unes cavalleres que amb una calcificació pètria acumulada pot provocar una interferència aguda en la circulació de l'aigua. Aquesta circumstància ha estat sempre prou coneguda. Les tasques constructives i de coneixements hidràulics difereixen
ben poc dels romans. Aquesta circumstància requereix un manteniment que moltes de les vegades estem fent a cel obert quan no ho permet fer-ho interiorment. Aquesta segona opció requereix moltes mesures de seguretat en habitació de dels majors, com algun cop ha succeït. En l'opció més habitual, ser obert, s'apliquen les franges de protecció recollides en els plans de protecció, que en parlarem més endavant. Com a curatiu, aquesta instal·lació requereix no ser afectada per desenvolupaments urbanístics o privats, que moltes de les vegades, per desconeixement del propietari, pot ocasionar que impossibilitin les tasques de manteniment o puguin afectar a la seva seguretat. Cas d'abocaments, fosses sèptiques, afectacions de granges, clavegrans, construccions, etc. Per això es disposa un pla de defensa urbanístic per cada terme municipal aprovat per la Comissió d'Urbanisme de Tarragona, publicat en el Diari Oficial de Catalunya. Cal comentar que originalment aquesta producció quedava sota el domini i control de la Mitra. En el traspàs del domini d'aquesta al municipi de Tarragona, Real Ordre 1882, proseguien els mateixos controls i responsabilitats. Entenem que cal potenciar aquestes salvaguardes en algun municipi. S'està potenciant amb mesures administratives prou legals, com és la qualificació com de fill bé cultural d'interès nacional. Cal conèixer que aquesta construcció que és hereva d'un altre molt més anterior. Podem dir, sense cap complexa, que és un monument. Doncs està viva, tal com la van construir els nostres capdavanters il·lustres. Tot monument és valorat per la comunitat i aquesta és tot el territori. Per això és d'agrair la col·laboració dels diferents municipis. Per això l'empresa municipal mixta d'Aigües de Tarragona es desviu pel seu manteniment i conservació. M'agradaria portar-hi el pensament de que, acceptant de que hi ha aspectes que ja estan prou estudiats profundament, com pot ser a l'hidràulic, a l'històric, al constructiu, etc. Hi ha un que és el territorial, fruit dels anteriors, donant que el traçat d'aquesta conducta és un fil conductor que uneix a tot un territori. És a dir, tot el territori és un guardià històric i cultural d'aquest monument viu. Cal tenir en compte el que ara veiem. Un país una presa de decisions d'antuvi, de personatges destacats, ja en el seu temps. Val la pena recollir els seus pensaments per adonar-nos de la seva actualitat. Han passat més de 200 anys. Si recollim, per exemple, el comentari fet per l'acadèmia Santià davant de les societats econòmiques del país, en la Junta General de Tarragona, en el 1787, entre altres va dir, por grande que sea, la copia de aguas benéficas, no se lograrà su beneficio mentre no hi ha manos laborioses que les distribuyen, les dirijan, les apliquen a regar los campos, a mover les màquines i a los demás destinos convenientes. I això no us sembla que és el que està fent l'empresa municipal mixta d'aigües? Moltes gràcies per la vostra atenció. No, no, diu que traiem
dir com el senyor i ara. Això no va. Vinga. Jo tinc la primera. Per tots aquests municipis que passen, cap municipi pot estreure aigua, només va a Tarragona. No hi ha hagut en la història cap intenció per un dels ajuntaments de prendre escales per al llit d'aigua. Al principi jo sabia que hi havia. O sigui, era l'aportació d'aigua a Tarragona, que era el motiu que va portar a Sandia a iniciar aquestes obres. Per tant, l'objectiu estava marcat al principi. Això no vol dir que hi ha algú fora de normes perquè és una cosa. Això no és. Gràcies. Hi havia molta cosa a repartir per la quantitat d'edificis i
seria pràcticament impossible. I a més a més, les alçades que tenen els edificis, un dia les hores tindran la pluma, un parc de catedral, quan tens pressió suficient a la xarxa de distribució. No sé què és el que està baixant. No, no. Té una pluma. Té una pluma. Poseu una cabra. No, sí, segur. Segur és que no sé els casos. Vam senyalitzar el camí de la vida i cada any fer una excursió. El que em xoca, i per això no és una pregunta, és una reflexió, que feu una festa, que porteu l'aigua a Tarragona, a Sant Joan de Bufaganya, que realment no porta, no porta aigua a Tarragona, i en canvi aquí, que fa més de 200 anys que portem aigua disfolada a Tarragona, no hi ha cap festa. Quants litres hi arriba?
50 i 20 metres cúbics a l'hora. Ara bé, el conducte hi passen 350.000, que són els que venen de renom. O sigui, la mina segueix baixant. Ara bé, el 17 de l'Oliva, si no ha canviat, ja hi he portat una miqueta a la vista, d'alguna manera venia l'aigua del pou de Franquers, que hi ha la capital, també venia aigua de capital, altres sectors que podien anar consorci, del consorci Aero, i acabava aquí. Bàsicament, Franquers, mina, que és el que hi ha. Ara, com a qualsevol tomaria per ben fer connexions, o sigui, es pot arribar a enviar, però el que està clar és que sempre interessa col·locar-hi l'aigua en dipòsits més alts. Si volem tindre pressió, tindrem els dipòsits quan és el bon millor. Per tant, l'aigua de l'Oliva també es pot matar per dalt, cap als dipòsits ja no tenen a Sant Pere. Si no, canviem, eh? La mina de l'Arcabisbe arran del trasbàs de l'Ebre i l'aportació de Port de Tarragona tindria independència de la mina o la mina segueix sent una aportació d'aigua rellevant a la ciutat? Gràcies per la pregunta. El fàcil és seguir dir que no. Això seria un fàcil. Però l'important del que estem parlant avui no tan sols la quantitat d'aigua, sinó la importància del tub. En aquests moments hi ha moltes discussions perquè es parla de connectar-hi tubs. Llavors, si tenim un tub territorial que travessa terrenys, si només amb una excavació, prospecció i estudi, Renau va fer unes aportacions, el pou de Renau, d'alguna manera l'aigua que baixa de Puigpelat continuo personalment, continuo pensant que és necessari perquè és el que manté la vivència de tindre un contacte amb el terreny, de prendre decisions futures que caldrà estudiar, analitzar-lo i prendre-les. Però si abandonem el parc abans d'hora, segurament no les prendrem. Una curiositat. El dipòsit del Pla de la Seu serveix per alguna cosa o té alguna funció actualment? El dipòsit del Pla de la Seu. Bàsica, la va tindre, i no quan es va, sinó quan teníem aquesta aigua tan maca que ens permetia fer punyaveses pràcticament sense ficar-hi sol. Sí. D'alguna manera, aquell dipòsit va estar emplenat amb camions, cuba, perquè el repartiment tots de l'aigua dolça no sigués una cosa esporàdica i esperar quan les decisions que s'estaven organitzant fora de Tarragona, sinó que ja estava repartit, o sigui, la Canonja tenia resolt, el Salvador tenia resolt i alguns altres més. Ho he vist també perquè també hi arribava la zona des de la Canonja que hi havia captacions. Aleshores, Tarragona sempre doncs, no podia tindre mai com una manera, es va prendre la decisió de portar-hi camions, cuba i omplenar aquests dipòsits. Crec que va ser greu per la ciutadania. Per tant, actualment és una cosa històrica i que no hi ha que recordar-la ni muntar un xiquitito dins, o sigui, està bé. Quin és? El 3% del consum de l'aigua de Tarragona. Però la pregunta no era aquesta. La pregunta és,
tota la mina de Puigpelat de Tarragona és romana o hi ha una part del Santiam nova? No. Molt petit. Tenim moltes coses a poder dir, m'he explicat malament. En la progressió, o sigui, Santiam, quan decideix per les seves decisions, va ser recuperar la mina romana. Entre el tècnic, fa els seus estudis, envia els informes, qui tenia que prendre decisions perquè li tocava prendre'ls, és una cosa que va autoritzar i va tirar endavant. Aleshores, dins de l'aprovació que va donar el monarca per tirar-ho, aquest va ser la recuperació de la mina romana. El que passa és que, com tot, a l'hora de fer els treballs, van veure que a la zona d'Hospitalet hi havia prou aigua i llavors van deixar anar la recuperació de l'Hospitalet de Puigpelat fins a Pont d'Armentera. Llavors, que el tram aquest va ser recuperat, podeu dir un tram sí, però no progressiu fortament això, perquè està prou estudiat, societats arqueològiques han vist de veure quins trams coincideixen o coincideixen, però penso que l'important no és tant si coincideix amb la mina romana, sinó que el prendre una decisió de crear alguna cosa es va passar amb la mina romana. I ara tenim el que tenim. Va, això és tot el col·le. Qui més aixeca la mà? No hi ha més preguntes? Ah, molt bé, Jaume. Xavier, tampoc no ha pagat mai aquesta aigua. L'aigua de la Gràcia ha sortit gratis durant 200 anys. Sí, l'Ajuntament de Puigpelat no s'ha de beneficiar. Compte que hi ha l'alcaldessa i el responsable. Allà. Ja està bé la pregunta, però quan li van donar l'autorització i va ser el monarca que va dir feu, i feu per totes. Que això és una de les coses que entenc és, sí, que d'alguna manera es qüestioni després temes de les franges de protecció, etc. Quan en el seu moment, la mitra, que he dit abans, la mitra que era tot soberana, per dret real, tot soberana del territori, i des del que tenia vigilants que s'encarregaven, o sigui, una de les coses dels respiralls, el senyal de la Mar de Déu, perquè veien perfectament què és el que passava a una banda i a l'altra. Aleshores, si la mitra tenia aquest poder, escolta, i això, perquè l'Ajuntament de Tarragona, mitjançant no sé quants anys i quants contactes va tindre, va aconseguir la transferència. Entenc que aquesta transferència de drets i deures té que ser la mateixa. Bé, algú més? Desconeixia que inicialment la mina romana comencés al pot de planta i portés l'aigua de l'Aia. Té tota la llàstica del món, però no ho sabia. Pensava que sempre havia començat a consumar. Però el tros de pot de plantera a Puigpelat es conserva alguna cosa? No. O sigui, per poques lleis històriques normals ja no hi havia aquesta aigua. Lamentablement, tinc que dir que no, però si us en recordeu, hem parlat de la davallada de l'imperi. Amb aquesta davallada, ni els monuments d'aquí eren importants. I la mina va quedar totalment abandonada, tan abandonada que el pou del corral no era per res més, era corral perquè ja es guardaven els animals. Tot l'altre estava abandonat. Llavors, la pagesia funciona,
El terreny funciona, les necessitats funcionen. I llavors, si hi ha alguna cosa que es pot recuperar, doncs mantindrem el dret. I llavors, suposo que si hi ha algun tram que desconec, o si hi ha algun tram que serà algú privat, personal, i que se sàpiga on està enterrat. Molt bé. Pues el senyor president despedirà l'acte. Gràcies per haver vingut i gràcies, Javé, per aquesta magnífica aportació. Bé, jo crec que ha sigut una conferència molt aclaridora, tothom ho coneixem, la dinada d'arquivisme, però ningú havia aprofundit tal com hem estat fent aprofundir a nosaltres i m'ha agradat molt aquest intercanvi d'idees i aquestes preguntes, i això vol dir que el tema interessa. Seguirem amb aquesta línia, els amics de la Catedral sempre oferim coses que interessin a tothom. Moltes gràcies per haver vingut i fins la propera. De lluna i sol. Molt bé! Blavó que il·lumina un cel sobre el mar. Molt bé! Verdosos conreus per les valls i muntanyes. Molt bé! Cortins que en retornen als temps ja passat. Muralla. Sereu sempre poderoses, torres dignes d'admirar. Muralles, muralles de Tarragona, fortalesa d'un imperi, sou esguarda noble història de la Tarragona romana. Vostre bagatge, Tarragona, vostra imatge, se l'estima en gran passió. Muralles, muralles de Tarragona. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar, des de la plana fins a la serra. Això està fet per tu i per mi, tant si fa bo com si hi ha tempesta, tant si fa fred com si el sol crema, tant si fa vent com si està calmat. Això està fet per tu i per mi, vinga tothom. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar.